L'Escola Vida Montserrat de la CIT ofereix dos tipus de formació, la ESO adaptada i la formació professional adaptada. Dins d'aquesta podem trobar dos tipus d'estudis, els IFE, itineraris formatius específics, i els PFI, els programes de formació i inserció. Tant un com l'altre estan adreçats a joves entre 16 i 21 anys. Com a qualsevol formació professional, el que s'ensenya a tots els nostres alumnes és a ser competents en una professió. A més, els acompanyem en tot el seu procés maduratiu i el que ha de quedar clar és que l'objectiu final és, d'entrada, la inserció laboral. La metodologia que utilitzem a la formació professional és l'aprenentatge basat en projectes. Així mateix, utilitzem l'aprenentatge servei i el treball col·laboratiu. Respecte a l'avaluació, ho fem des d'un primer moment basat en les actituds i hàbits sociolaborals, ja que són els indicadors que ens diran si els nostres alumnes estan preparats per treballar. Amb tot això, apostem per la millora de l'autonomia i l'autogestió del nostre alumnat. Tant el currículum dels IFE com el currículum dels PFI porten integrat unes pràctiques que es desenvolupen, en el nostre cas, en empresa externa ordinària. En el cas d'aquells alumnes que tenen dificultats en la integració en un entorn laboral, tenim el treball amb suport, on un dels nostres professionals es desplaça fins al lloc de treball per fer un acompanyament a aquest alumne fins que tingui adquirides les tasques que ha de desenvolupar. Tot i que l'objectiu prioritari de qualsevol formació professional és la inserció laboral, en el nostre cas, en l'últim curs de cada un dels diferents estudis, realitzem una orientació individual, conjuntament alumne i família, per trobar la millor opció de continuïtat un cop acabin els estudis. En el nostre cas, a més, l'associació CIT disposa de diversos serveis que poden utilitzar dins d'aquesta continuïtat, com ara són el servei ocupacional d'inserció, el servei d'inserció laboral, els cursos de preparació a les oposicions, l'escola d'adults, etc. Si dins d'aquesta orientació veiem que el recurs més idoni per cadascun dels alumnes no estigués dintre de la nostra associació, el que fem és fer la recerca d'aquest recurs externa a la nuestra asociación. Pues lo que estoy más aprendiendo es cómo va el mundo de la hostelería, ¿vale? Es un mundo en el cual me ha interesado mucho, ya que parte de mi familia son cocineros también. Y la verdad es que es uno de los sitios donde me ha gustado más. La verdad es que estoy aprendiendo muchas cosas que tampoco sabía, ya que anteriormente pues ayudaba en bares y todo esto, a ayudar, a atender mesas, limpiar, y al meterme en este mundo pues me ha ayudado mucho más, porque ahora sé muchísimo más y yo creo que pueda ser que esto me pueda abrir muchas puertas, ya que es una afición bastante interesante en la cual en un futuro se puede conllevar a mucho. Els programes de formació i inserció es desenvolupen en 2 cursos acadèmics que van del setembre al juny. Nosaltres fem pràctiques dels 2 cursos. Al primer curs fem 90 hores i al segon curs en fem 180. Els perfils que oferim des de l'Escola de Vida Montserrat a CIT són auxiliar d'activitats d'oficina i de serveis administratius generals i auxiliar d'hoteleria, cuina i serveis de restauració. En acabar, tots els alumnes obtenen un certificat acadèmic on acrediten les competències professionals del perfil que han estudiat. En aquests 7 anys, el nostre èxit ha estat de fins a un 50% de persones que han passat a la inserció laboral i al món de l'empresa. Lo que más valoro para mí el aprendizaje es poder aprender y conocer, pero sobre todo, para mí, de cara del futuro, me gustaría aplicar la misma experiencia para tener una gran oportunidad. Yo me imagino con la relación en el futuro, trabajando con lo que he estudiado, relación con atención al cliente, tratar con los clientes y poder aprender mucho más. A mi el que més m'agrada de l'IFE és el poder treballar aquí, els amics i l'autonomia que he agafat amb l'IFE. M'imagino treballant
en un lloc d'atenció al client. I bàsicament, si ens posen deures, per mi no són deures, són responsabilitats o petites tasques que ens donen els referents, els professors. L'IFE és una formació professional reglada, amb una durada de 4 anys, que conté formació professionalitzadora i tècnica i també formació d'acompanyament a la vida adulta. El nostre objectiu és la inserció laboral a l'empresa ordinària i per això acompanyem a les nostres alumnes en la seva formació tècnica d'auxiliar en vendes en atenció al públic i també en l'assumpció de les seves competències personals per poder mantenir aquesta feina al llarg del temps. És una persona seriosa, responsable i sobretot capaç per a realitzar qualsevol treball en una botiga i en el nostre cas en una copisteria. Té moltes ganes d'aprendre i ho fa molt ràpid. El seu treball és professional sense cap tipus de dubtes. Estem molt contents y la verdad es que no solamente contentos, sino que también orgullosos por ella. Y para el equipo se ha adaptado súper bien, con mis compañeras también todas muy bien, tiene diálogo, hace todo lo que se le manda, es una niña que le gusta aprender y de hecho ha aprendido mucho y creo que está muy contenta ella también con nosotras. Ahora cuando se vaya nosotras también lo vamos a notar porque aporta mucho, la verdad es que nos ayuda muchísimo, ha hecho muchas tareas. Amb la incorporació de la persona al nostre equip, amb aquesta acollida que li hem fet durant aquest mes i mig, doncs sobretot el que hem canviat és la nostra forma de relacionar-nos, de tenir molta cura de com explicar les coses, de com explicar-nos nosaltres el procés que fèiem, no? I donar-li un sentit a tot, sobretot perquè la persona que al revés fos capaç d'entendre el sentit de la feina que estava fent. Pues la verdad que muy bien, ¿no? Y más con Jaime, ¿no? Se ha adaptado bien a las condiciones de la cocina, a nosotros, al trabajo. Hemos aprendido también cosas de él, ¿no? Porque aquí el día a día aprendemos de todo el mundo. Y la verdad que él iba a nuestro ritmo, como una cocina profesional que estamos, y la verdad que, bueno, ningún problema, ha hecho el mismo trabajo que yo, siempre supervisado por mí, y con los compañeros igual, no hay ningún problema, se ha integrado muy bien y es uno más, lo vamos a echar mucho de menos. Los cursos de PC y ENACID no solo han servido a nuestra hija para formarla en un oficio, van mucho más allá, la han formado como persona. Aquí ha aprendido a relacionarse, a compartir, a empatizar, a tener paciencia, a comprender y respetar las diferencias de los demás y a ser más independiente dentro de sus limitaciones. Gracias al profesorado por su calidad humana en esta formación y el apoyo moral que ha dado a las familias. Inés aquí tiene su segundo hogar. Gracias por todo. Bueno, pues la Inés, el PFI que está haciendo ahora, pues le va a ayudar para buscar un trabajo adecuado a su perfil y para su vida cotidiana también le servirá. Inés ha hecho 2 PFIs, hizo primero oficina y ahora está haciendo hostelería. Y entonces, bueno, le han dado herramientas de trabajo y para su organización en su vida normal, cotidiana. Bueno, también le ha servido para controlar el tiempo, que le costaba un poquito, ahora sabe organizar mejor, siempre, claro, dentro de sus limitaciones y ya está, estamos muy contentos. Y gracias también por haberles ofrecido esta oportunidad de evolucionar dentro de estas limitaciones que tanto les implican en su vida diària. Hasta sempre, Acid. Ella, vull dir, ha començat el primer de PFI, d'hoteleria, i realment ha sigut un encert, perquè ella s'ho passa molt bé, estem molt contents perquè sempre que ve del col·le, quan surt de les classes i arriba a casa, ens explica tot el que ha fet, com ho ha fet, experimenta moltes vegades a la cuina les coses que ha fet a la classe
i realment ha sigut un canvi molt important, tenint en compte que ella a la cuina que li feia por, sobretot el foc. Ara realment ha superat tot això i està molt contenta, o sigui que estem molt animats de veure com evoluciona tot el curs. També amb la relació amb els companys i amb els professors ha sigut també molt enriquidor. Ella està contenta, nosaltres estem contents, tothom està content. O sigui que, ja dic, només tinc paraules per estar agraïda i per estar contenta, sobretot per ella. D'acord? Aleshores també penso que aquest curs, tal com està anant i tot el que aprenen, la manera com actuen, la manera com fan activitats, tot el que fan, crec que els servirà molt, almenys amb ella, li servirà moltíssim de cara al futur, quan tingui que sortir al mercat de treball, d'acord? Perquè allà tindrà opcions diverses per poder fer coses i poder treballar de lo que ella vulgui, en principi. També recomano aquest curs perquè és un curs molt, com ho diré, o sigui que ensenya moltes coses, a part de la cuina, de servir les taules, de fer menjars, d'experimentar amb els menjars, de conèixer els productes, tot. Penso que també servirà perquè ells en un futur, quan s'independitzin, en el moment que es puguin independitzar, ja tenen una cosa guanyada, que saben moure's a la cuina. Doncs res, tot això fins aquí, tampoc em vull allargar molt. Dir-vos això, que l'experiència és molt bona, molt enriquidora i que estem tots molt contents. Mireu, nosaltres el que ens sembla és que a la fi en aquests 4 anys d'estudi hi han anat molt bé. Molt bé perquè ha sigut, quan 4 anys s'ha pogut repartir tots els coneixements que estaven previstos i em sembla que és la manera de fer-ho amb aquest col·lectiu. Després també perquè ha tingut la possibilitat de poder fer pràctiques, que en tots els ordres de la vida, a nivell de feina, sempre és importantíssim aquest contacte amb el món laboral. I a la Fiona crec que li estan anant molt bé aquestes pràctiques, les està gaudint moltíssim. I l'altra cosa que estàvem comentant és a nivell de com la veiem en un futur. Doncs d'una forma molt normalitzada, és a dir, integrada, treballant en una empresa ordinària i en un lloc de treball que es pugui adaptar a les seves possibilitats, ni més ni menys. Gràcies.